En aquest capítol veurem l'expansió de Roma per la Mediterrània. Al final d'aquesta època, la mar Mediterrània serà una mar absolutament romana. Ells l'anomenaven el Mare Nostrum. Sens dubte, les guerres púniques són la fita fonamental d'aquesta expansió, almenys pel que té a veure amb la Mediterrània occidental. Analitzem breument la situació geogràfica. Tenim Roma a la costa occidental central de la península itàlica i Cartago a Àfrica, en la vertical de Còrsega i Sardenya i en l'horitzontal de Sicília, més o menys. Cartago controlava les illes de Còrsega i Sardenya i disputava l'illa de Sicília amb els grecs. Recordem que Roma és un poble que sent desconfiança envers el mar, però l'illa de Sicília està a tocar de la punta de la bota d'Itàlia. Entre Sicília i la punta de la bota només hi ha l'estret de Messina, que té una amplada d'uns 3 quilòmetres. La primera guerra púnica, recordem que els romans anomenaven púnics als cartaginesos, va tenir lloc entre els anys 264 i 241. Va ser, bàsicament, una guerra pel control de l'illa de Sicília. Quina era la situació geopolítica a Sicília abans del començament de la Primera Guerra Púnica? Doncs, bàsicament, els cartaginesos estaven instal·lats en la banda occidental de l'illa de Sicília, la que quedava més a prop de Cartago, i els grecs a la banda oriental. Aquesta banda formava part de la Magna Grècia. Els romans, que podem dir que en aquests moments eren tècnicament aliats dels grecs, tot i que tenien un tractat de pau amb Cartago, van aprofitar que la ciutat de Messina els va demanar ajuda per protegir-se dels cartaginesos per envair, per entrar a l'illa de Sicília l'any 264. Roma i Cartago eren dos pobles expansionistes que estaven construint el seu imperi, però hi havia importants diferències militars entre Roma i Cartago. Roma era una potència terrestre, tenia un gran exèrcit de terra, però cap experiència naval. Al contrari, Cartago era sobretot una potència naval, amb molta experiència en navegació per la Mediterrània, i no només per la Mediterrània, sinó també per l'Atlàntic. Al final de la Primera Guerra Púnica, Roma haurà evolucionat fins a tenir una flota militar amb cara i ulls. Els generals romans es van enfrontar a Amílcar, un membre de la poderosa família aristocràtica cartaginesa dels Barca, que estava especialment dotat per a la guerra. Amílcar va comprendre que, un cop havent posat els peus a l'illa de Sicília, els romans tenien les de guanyar en enfrontaments terrestres i va idear una guerra amfíbia, és a dir, una guerra en què alternava els vaixells i els combats terrestres, i una guerra de guerrilles, que era la manera d'enfrontar-se a un exèrcit romà més poderós. En realitat, era una tàctica de desgast, era una tàctica de duració per evitar que els romans els derrotessin amb relativa facilitat. I aquesta tàctica va tenir èxit perquè va fer perdre la paciència als romans, que van decidir jugar-s'ho tot amb una invasió terrestre a Àfrica, una invasió, un atac a Cartago. Van posar un gran exèrcit a les ordres de Marc Atili Règul i l'any 256 es va dirigir cap a Cartago. Va tenir la desgràcia de trobar-se en el mar amb una flota cartaginesa,
Tot i que en teoria els cartaginesos eren molt superiors als romans en el mar, els cartaginesos en aquesta ocasió van ser derrotats i Atili Règul va poder desembarcar a l'Àfrica. Els cartaginesos van posar les seves forces militars sota les ordres d'un mercenari espartà, Xantip, i aquest va aconseguir derrotar els romans. Sembla una guerra en què passa just el contrari del que és d'esperar. Els romans guanyen al mar, els cartaginesos guanyen a terra. Els romans van enviar un altre exèrcit per intentar alliberar els seus soldats que estaven en una posició molt delicada, els van aconseguir alliberar, els van embarcar, però de retorn a Roma van patir una terrible tempesta que va destruir la pràctica totalitat de la flota romana. Es considera que van morir en aquesta expedició uns 90.000 homes. Amb el desastre del cònsol Atili Règul, la guerra va tornar a Sicília, a l'antic espai d'operacions militars, i es va acabar produint la victòria romana, però va ser més aviat una victòria per esgotament dels dos bàndols en què els romans van obtenir una posició d'avantatge i d'aquesta manera van poder negociar la rendició dels cartaginesos. Les conseqüències de la guerra van ser importants. Les illes de Còrsega, Sardenya i Sicília serien abandonades pels cartaginesos, passarien al control romà que convertiria aquestes illes en les 3 primeres províncies, és a dir, Itàlia formava part del, per dir-ho d'alguna manera, el territori nacional, mentre que Còrsega, Sardenya i Sicília ja eren territori imperial, eren províncies que tenien una administració especial. Cartago, expulsat d'aquestes 3 grans illes, dirigirà els seus interessos cap a la península ibèrica. Però el final de la guerra no marca el final del conflicte. Tant romans com cartaginesos saben que hi haurà una segona part. És per això que Amílcar se'n va a la península ibèrica per obtenir els fons i els cabals humans necessaris per tornar a reprendre la guerra contra Roma. Roma en aquests moments torna a patir un nou atac dels gals, el que passa és que Roma ja és una potència que pot fer front a aquesta situació amb moltes més garanties que no pas quan la història de Brennus. La Segona Guerra Púnica serà la més important de les 3 guerres púniques, va durar entre els anys 219 i 201 i va tenir com a gran protagonista per part dels cartaginesos Anníbal, el fill d'Amílcar. Anníbal és considerat un dels grans generals de la història de la humanitat, només comparable a Alexandre Magne, a Cèsar o a Napoleó. Ja hem dit que tothom sabia que hi hauria una segona guerra, però el detonant que la va fer esclatar va ser l'incompliment del Tractat de l'Ebre per les 2 parts que l'havien signat. El Tractat de l'Ebre va ser un acord entre romans i cartaginesos per dividir-se la península ibèrica en esferes d'influència. Els romans es quedarien amb les terres cap al nord de l'Ebre i els cartaginesos amb les terres cap al sud. Si mireu un mapa de la península ibèrica veureu que la porció que es quedaven els romans era molt petita, però a ells ja els estava bé això perquè no havien posat un peu a la península ibèrica i, per tant, aconseguir una àrea d'influència que podia ser més o menys 1/3 de la península ibèrica sense haver de fer res ja estava prou bé. El cas és que Roma havia establert una aliança de defensa mútua amb la ciutat ibèrica de Sagunt, que estava al sud de l'Ebre, és a dir, en una zona d'influència cartaginesa. Anníbal, que ho sabia, va atacar Sagunt l'any 219 i els saguntins van demanar ajuda a Roma.
van demanar el compliment de les condicions del tractat, és a dir, que Roma els enviés forces militars per ajudar-los. Però Roma, llevat d'unes quantes amenaces, no va fer res. O no estava en condicions d'ajudar Sagunt, o sabia que estava en fals perquè Sagunt estava dintre de la zona d'influència dels cartaginesos, o volia que Sagunt fos destruïda per tenir una excusa per a la guerra. Anníbal, en efecte, destrueix Sagunt i aleshores travessa el riu Ebre, és a dir, trenca també per la banda dels cartaginesos el Tractat de l'Ebre i es dirigeix amb les seves forces militars cap a Itàlia. Això va passar l'any 218. Els romans van fer mans i mànigues perquè els pobles que hi havia en la zona que estava travessant Anníbal camí d'Itàlia l'ataquessin i hostiguessin el seu avanç, i ells mateixos el van esperar en els estrets que hi havia entre els Alps i el mar, en la zona fronterera entre les actuals França i Itàlia. Però no sabem com, Anníbal va travessar els Alps amb un exèrcit bàsicament format per ibers, però que també, per exemple, tenia elefants, i no sabem per on va travessar, no sabem com ho va aconseguir, i va flanquejar les forces romanes que l'estaven esperant a prop del mar i va penetrar en la península itàlica. Ell tenia l'esperança que, en arribar a Itàlia, la majoria dels pobles no llatins de la península, que feia poc temps que havien estat sotmesos pels romans i que no tenien massa motius per sentir-se contents amb el poder romà, abandonessin els romans i es passessin al seu costat. Però no va ser així. Hi va haver algunes defeccions, però la majoria dels pobles van mantenir una actitud ambigua de sí vull però no vull, d'ajudar Anníbal però en realitat no deixar els romans. En qualsevol cas, Anníbal es va enfrontar a exèrcits romans i els va derrotar sempre a la península itàlica. Ho va fer a Trèvia, ho va fer després al llac Trasimè i sobretot a la batalla de Cannes, que va tenir lloc l'any 216 i que va ser un desastre per a Roma. Es calcula que només en aquesta batalla van morir 50.000 romans i comptabilitzant-les les tres van ser més de 80.000. Quina era la tàctica d'Anníbal davant uns exèrcits romans que ja eren considerats els millors de l'època? Doncs és coneguda amb el nom de la tàctica de la tenalla. Explicaré, però no dibuixaré perquè sóc molt dolent, explicaré com va funcionar a la batalla de Cannes. Anníbal, en la zona central del seu exèrcit, en el primer rengle de combat contra els romans, va instal·lar els seus soldats menys experts, però darrere va posar en una segona línia els seus soldats més experts. L'atac dels romans va començar molt bé, fent cedir els soldats inexperts, penetrant en forma de punta de llança cap al centre de l'exèrcit d'Anníbal, mentre les dues bandes, els dos laterals, anaven progressivament envoltant l'exèrcit romà. Els romans no van poder trencar la línia defensiva dels soldats més veterans d'Anníbal i els dos flancs, formats bàsicament per cavalleria, els van començar a envoltar. Això és el que es coneix amb el nom de la tàctica de la tenalla. Quan els romans es van veure a punt de ser encerclats, van perdre el valor i van iniciar una fugida descontrolada que va ser aprofitada pels cartaginesos per fer una autèntica carnisseria. Ara sí, els pobles no llatins d'Itàlia, veient aquesta situació, abandonen Roma i es passen al costat d'Anníbal. Sembla que tot està a favor perquè Anníbal doni el cop definitiu a Roma, però per la raó que sigui, probablement per esgotament de les seves forces militars,
Anníbal no es decideix a fer aquest atac definitiu contra Roma i deixa passar un temps vital, perquè si una cosa té Roma és que se sap refer de les desgràcies i sap treure nous exèrcits d'allà on semblava impossible trobar homes per fer-ho. Roma, en el seu punt més baix, es veu obligat a canviar d'estratègia perquè no pot derrotar Anníbal a Itàlia. La nova estratègia que seguirà Roma té 3 potes. La primera, sotmetre els antics aliats romans que s'havien passat al costat d'Anníbal. La segona, obrir un nou front d'operacions a la península ibèrica, és allò de si no el podem derrotar a casa, mirarem de derrotar-lo fora. I és aquí quan, per oposició a la família dels Barca, una família romana també de gran prestigi, la família dels Escipions, entra en joc. De fet, 2 Escipions, 2 germans, havien anat a la península ibèrica l'any 218 per a organitzar l'atac per l'esquena a Anníbal, però serà el fill d'un d'aquests Escipions, Publi Corneli Escipió, joveníssim, que serà nomenat general abans de temps per poder traslladar-se a la península ibèrica i seguir amb la guerra d'hostigament als cartaginesos. Intentarà tallar les comunicacions entre Anníbal, que és a Itàlia, i el seu germà Asdrúbal, que és a la capital cartaginesa de la península ibèrica, Cartagonova, la que serà l'actual Cartagena. Escipió tindrà èxit en aquest tall dels subministraments i Asdrúbal decidirà una fugida cap endavant, agafar el seu exèrcit i anar-se'n també cap a Itàlia per ajuntar-se amb el seu germà. Aconseguirà entrar a Itàlia, tampoc sabem per on, però els romans interceptaran missatgers entre Anníbal i Asdrúbal, pararan una emboscada a Asdrúbal i el mataran. La tercera pota d'aquesta nova estratègia és l'atac directe a Cartago. Roma torna a optar per allò que no havia funcionat en la Primera Guerra Púnica, atacar directament Cartago. Sota les ordres de Publi Corneli Escipió, un exèrcit romà es traslada a Àfrica i s'acosta a Cartago l'any 202. Es produirà una batalla final, la batalla de Zamma, amb una situació sorpresiva. La cavalleria numida, que era una de les millors armes estratègiques d'Anníbal, es passarà, havien fet un tractat secret, es passarà un cop començat la batalla al bàndol dels romans. I això i la evident perícia militar d'Escipió faran que Anníbal per primer cop sigui derrotat sense pal·liatius. És una derrota definitiva que implica la rendició de Cartago. Cartago renunciarà a totes les seves possessions fora d'Àfrica, destruirà tota la seva flota, excepte només 4 embarcacions, i perdrà tota importància militar. Una cosa que Publi Corneli Escipió no va exigir als cartaginesos va ser el lliurament d'Anníbal, i això a Roma li retraurien tota la vida perquè Anníbal havia posat Roma al caire de la destrucció. Però sembla ser que hi va existir una admiració mútua entre Escipió i Anníbal i Escipió no va exigir el lliurament d'Anníbal. Anníbal hauria de fugir de Cartago perquè els romans intentarien de totes que els cartaginesos l'entreguessin i va llogar-se com a mercenari allà on hi havia algú disposat a enfrontar-se a Roma.
Anníbal havia promès al seu pare Amílcar que lluitaria tota la seva vida per la destrucció de Roma i ho va fer fins al final, sobretot en la zona de l'Orient proper. Finalment, per una delació d'un rei que el protegia, els romans van saber on s'amagava i van enviar un comando per capturar-lo. Anníbal es va suïcidar abans de caure en mans dels romans. Tenia 67 anys d'edat. No cal que us digui que Escipió va ser considerat un heroi romà i va afegir al seu nom el sobrenom d'africà per la victòria de Zama. La tercera guerra púnica, que va ser purament un tràmit, va tenir lloc entre els anys 149 i 146. I dic que va ser un tràmit perquè Cartago ja no era una potència militar, ja no era un rival militar per a Roma. Però el que va passar és que es va recuperar econòmicament amb una certa rapidesa i va esdevenir un competidor amb productes agraris de gran qualitat davant de Roma. I el lobby de terratinents romans no va parar fins que no va aconseguir que Roma adoptés una disposició hostil cap a Cartago una vegada més. El cas és que cada vegada els anaven exigint condicions més injustes per evitar la guerra i es va arribar a un punt que els cartaginesos no van tenir més remei que declarar la guerra a Roma. Però, repeteixo, va ser una guerra absolutament desigual. Els romans van posar els seus exèrcits sota les ordres del general Publi Corneli Escipió Emilià, que no només era un general capaç, com més tard ho demostraria acabant la guerra de Numància, sinó que a més tenia el prestigi de pertànyer a la família de Publi Corneli Escipió l'Africà, el que va derrotar Anníbal. Cartago va ser destruïda definitivament i amb els seus territoris es va fundar la província romana d'Àfrica. Les guerres púniques arribaven definitivament al final i Roma esdevenia la dominadora de la Mediterrània, com a mínim de la Mediterrània occidental. I aquí s'acaba aquest capítol dedicat a les guerres púniques.